altre dia, un altre tema. Benvinguts i benvingudes al podcast Només sabem que no sabem res. Nosaltres som Ingrid, Carla i Abril i el tema que ens ha volat avui al cap ha estat com l'acceptació personal i la baixa autoestima afecten a les relacions socials. Tota la vida s'ha dit que el secret de la felicitat és sentir-se gust en un mateix, i és que és veritat. La manca d'aquesta comoditat pot donar lloc a inseguretats, pors, sobrepensar, visualització negativa de la realitat, dificultats en les relacions socials, desmotivació, dependències, autocrítiques injustes. I és que les estadístiques mostren que l'acceptació personal i l'autoestima són factors crucials en la salut mental i el benestar emocional. Segons un estudi de l'OMS, més del 70% dels joves de tot el món experimenten sentiments d'inseguretat a causa de la pressió social i les expectatives irreals. Això pot conduir a una baixa autoestima i problemes de salut mental, com l'ansietat i la depressió. És important comprendre com aquestes qüestions afecten les nostres relacions socials. La manca d'acceptació personal pot manifestar-se en formes diverses, com la necessitat constant de validació externa, la por al rebuig o la tendència a comparar-nos amb els altres. I tot això pot reduir significativament la qualitat de les nostres interaccions socials i dificultar la creació de vincles significatius amb els altres. Hem arribat a un punt on és molt fàcil compartir informació i a conseqüència d'això els estàndards de vida han pujat. Creiem que és importantíssim treballar sobre aquests aspectes per tal de millorar el nostre dia a dia i que no és només una qüestió de sentir-se bé amb un mateix, sinó que s'han de treballar punts importants com la salut mental o l'emocional. Cal tenir en compte que de vegades això pot ser un procés gradual, així que nosaltres recomanem acudir a professionals del tema perquè sigui una cosa suportable. Si us ha agradat aquest tema i us heu quedat amb ganes de més, us recomanem el llibre Rot sense sac per poder-lo tractar d'una manera un poc més dinàmica. Petit recordatori: estimar-se a un mateix és el primer pas per establir vincles positius amb els altres.